Bé, penso que avui és un gran dia per Llanars perquè inaugurem una obra important pel municipi, que és la nostra plaça Major, la plaça de l'Om, i penso que és una obra que intenta canviar el rumb del centre històric. I penso que estem molt contents de la plaça, de tal com ha quedat, de les obres com han anat. Hem hagut de córrer molt per poder-la inaugurar per la festa major, però penso que el resultat i l'esforç de tothom aquí es veu. Ja ho he dit en el discurs, no esperem que agradi a tothom, perquè en qüestió de gustos és difícil compaginar el gust de tothom, però sí que pensem que hem creat una plaça moderna, original, i que d'alguna manera serveix per tots els actes que hi fem i pel dia a dia, que penso que també és molt important. Sobretot crec que en el lloc on estan ara, vist el resultat d'aquí i vist el resultat d'allà, és innegable que és una bona decisió la que en el seu moment el govern municipal va prendre. Del pare, del fill i de l'Esprit Sant. Que podeu estar molt